I jo he flipat amb la notícia. Jo no sabia que venies. Ah, no? A cantar, no? Però si és que jo estic en un moment ja que dic sí a tot, quasi bé, o sigui... No, és que la marató, qualsevol cosa que vingui de la marató, és que és molt difícil que trobis algú que digui que no. Respirem, pren força i respirem, abracem la vida. Respirem amb força i respirem, abracem la vida. Respirem, pren força i respirem, abracem la vida. Respirem amb força i respirem, abracem la vida. El món serà allò que vulguem. Serem fills del bé, que la força de l'amor és l'aire que respirem. Respirem, pren força i respirem. Abracem la vida. Respirem.